Quan parlem del rendiment en els castells, pensem i ens fixem sobretot en el rendiment físic i potser també en el mental, en certa manera, que requereix la nostra activitat. Però poques vegades ens parem a analitzar la nutrició i l'alimentació dels castellers i castelleres. L'alimentació pot beneficiar o empitjorar aquest rendiment? Podem incorporar algunes recomanacions que ens ajudin? I com ens sentim quan apliquem aquestes rutines a la pràctica castellera? Volem parlar-ne amb en Joel Brugués, que és nutricionista i casteller dels Xiquets de Reus, i amb en Jordi Joanicó, que és educador social i pedagog. Ens ajudaran a resoldre falsos mites, dubtes que ens puguin ajudar a gaudir més de la nostra activitat. Benvinguts a tots dos. Moltes gràcies. Gràcies. Joel, quina importància té l'alimentació per encarar en el dia a dia de les activitats físiques i, més concretament, en els castells? I ho valorem prou? Jo crec que en el món casteller, en general, ens cuidem molt poc a nosaltres mateixos i si ens cuidéssim una miqueta més, la nutrició ens pot ajudar moltíssim, perquè nutrir-nos ho fem tots al nostre dia a dia, vulguem o no, és una activitat que hem de fer per sobreviure, com aquell que diu, però en el món dels castells sempre hi ha com la sensació de que ens fixem molt en el número de la bàscula, que li dic jo, que és el nostre enemic principal i algo que és terrible, i cuidem molt poc el com arribem a la pati d'assaig o com arribem el diumenge al matí a plaça a nivell alimentari per estar-nos 3 o 4 hores a sota el sol. I a vegades els castellers i castelleres pequem molt d'això, de no cuidar aquesta alimentació, que ens pot donar un plus extra en el nostre rendiment i fer que disfrutem més de la nostra activitat i el nostre dia a dia. I Jordi, en l'estat emocional, quina implicació hi pot tenir l'alimentació? Jo penso que força, perquè a tots ens ha passat, per exemple, que quan hem estat en una situació de tristesa potser hem perdut la gana, no? I quan estem molt nerviosos també potser no tenim ganes de menjar. I si s'acosta una diada castellera, doncs molta gent sí que fa un àpat al matí tradicionalment, que suposo que Joel diràs, poc adequat, perquè a vegades bueno, segons el que es mengi no és gaire saludable, per després tenir una activitat física molt forta, però sí que la qüestió emocional i sobretot a la canalla pot induir a causar-li problemes a llarg termini pel que fa a situacions de risc relacionats amb el menjar i amb la conducta alimentària. En general, de les emocions en parlem poc. Creus que això està canviant en el món de l'alimentació, però també en termes més generals? Sí, se'n parla poc, però se n'està parlant força més, s'està donant molta importància. Justament fa molts anys enrere hi havia la transcendència es donava més a la part reflexiva, racional, més que a l'emocional, no? I ara sí que la part emocional com pesa més, no? Les emocions cada vegada tenen una, s'hi dona més mirada. I en aquest sentit, els castells que són molta part emocional també, hi ha la part física on es requereix una alimentació adequada i això, però també una part emocional que també requereix un acompanyament i un suport, sobretot a les persones més febles del castell, que són normalment les persones petites, i aquesta part l'hem de cuidar, i els responsables d'això són els equips tècnics, els pares i els adults de la colla. I Joel, quines necessitats nutricionals tenen les persones que afronten un assaig o una diada castellera? En els assajos i les diades castelleres tenim dos requeriments diferents. Un, que és la durada que tenen, és a dir, és una activitat que ens passem moltes hores de peu i amb tensió, i després tenim els moments exactes de fer els castells o els moments que requereixen més físicament, que són d'una altra manera. Per tant, necessitem dos tipus de nutrients, per dir-ho de manera, o de fonts d'energia diferents. Una són els carbohidrats que podem necessitar durant aquell dia, perquè és al cap i a la fi, si tu arribes el divendres al pati d'assaig, que almenys personalment sempre crec que és molt més important el divendres perquè físicament és molt més dur que l'actuació, perquè l'actuació fas 3 castells i en un assaig en pots fer 14 o 15 proves, és el fet de com arribem. Si arribem de tot un dia de desgast, de feina tal, i arribem sense haver menjat res, arribem sota mínims. Per tant, és important que tinguem una font de carbohidrats que ens doni energia i que després, abans de les proves que requereixin més físicament, tenir una font de carbohidrats ràpid o un tipus d'energia més
lligada als sucres, perquè ens entenguéssim, que ens donin aquell punt extra en aquell moment. Això vol dir que hem de menjar abans de cada prova? No, evidentment que no. Això vol dir que hem d'intentar fer un àpat, com deia abans correctament, d'aquest esmorzar tradicional, que si l'analitzem fredament, per exemple, un plat de fesols amb una mica de carn, que és bastant tradicional, és perfecte, perquè els fesols ens donen aquell punt de proteïna i carbohidrats que ens poden anar donant aquesta energia i, a més, tenim una mica de punt d'insulina que ens dona pues, la beguda o el que sigui, que ens fa arribar a plaça en un estat correcte. I això és el que també hem d'aplicar els divendres una mica al pati d'assaig, no? D'intentar arribar amb l'estómac no ple a rebessar, de dir, he fet un gran àpat, però sí de dir, he menjat carbohidrats, he menjat proteïnes i, per tant, tinc els músculs amb els plens per poder-los treballar i poder estar en tensió durant els 2 minuts de cada prova, més tot el que hi ha entre prova i prova. Jo aquí, perdona, m'hi incidir i preguntar-te tu sobre això, perquè ha sortit una mica més l'actuació que l'assaig, però jo, parlant amb moltes colles sobre l'organització dels assajos, ens trobem que l'assaig de canalla coincideix a l'hora de sopar. Correcte. No? I que a tot arreu està establert, penso que de manera inadequada, però tampoc no sé quina solució hi hauria d'haver, que la canalla sopi mentre es fa l'assaig i interrompint moltes de la canalla de la colla, i a mig sopar o a mig plat doncs les criden per fer una prova i interrompen el sopar, i jo crec que això és del tot inadequat. Llavors hauríem de buscar, no sé, la teva opinió com a expert, però penso que seria una cosa a reflexionar i a buscar alguna solució. I espera't, acabo i després. Perquè, i l'altra cosa és que la canalla menja sola normalment allà i que també estaria bé que adults de la colla, referents de la colla, perquè la canalla es fixa en els seus referents, poguessin menjar amb ells perquè fossin també un model educacional a l'hora de menjar. I veiessin que els adults també es cuiden i mengen adequadament i són els que després faran els castells amb ells. No sé, tot això, com ho veus tu com a expert? Això del que comentes del sopar de canalla, almenys internament a Reus, crec que fem molt bé aquesta part, perquè nosaltres parem l'assaig durant mitja hora perquè la canalla tingui el seu espai per sopar. I això trobo que és un fet que jo pensava que era molt més extens a totes les colles, i mica en mica me n'he adonat realment que no, que molta canalla, dos mossegades, un entrepà, i nosaltres és una cosa que fa molts anys que ho tenim molt integrat i és fonamental, perquè el fet casteller és un fet social, igual que el fet de menjar. I el fet de menjar, per mi, és un moment molt clau, perquè aquell nen o aquella nena que necessita xerrar una mica tranquil·lament, treure's aquella mica de pressió, doncs mentre menja un trosset de pizza, doncs aquell de l'equip de canalla pot anar a xerrar, pot acostar, pot tenir un espai de confiança, que és fonamental per, el que dèiem, una mica de nova, de saber com estan els nens, però a més de, ei, ara és el moment de parar, nutrir-nos, alimentar-nos, estar bé... Donar importància a aquest moment. Exacte, aquest moment. I quan acabi, si vols jugar una estona abans d'assajar, juga. I després, quan és l'hora de començar l'assaig general, comencem l'assaig general i quan s'assaja, assagem. Però quan es menja, mengem. I això és algo que tots hem de cuidar una miqueta més. El fet de o arribar ja menjats o tenir... Mira, doncs si l'assaig comença a 9:15, doncs de 9 a 9:15 intentaré menjar alguna cosa fora local. I el fet aquest de que els adults o l'equip de canalla mengi amb la canalla és una mica com el fet de que l'equip de canalla vagi enfeixat, no? Jo ho veig una mica així. És predicar amb l'exemple. I si tu menges bé i... Posem-hi, si tu veu que la canalla veu que estàs menjant una bulleria industrial abans de l'assaig, diran, jo també em vull. Si tu estàs menjant un plat de pasta o estàs menjant uns macarrons o un entrepà, el que sigui, diran, ah, doncs això està molt bé. De fet, almenys nosaltres fins i tot tenim uns menús especials pels nens de la colla i mengen uns plats concrets del bar de la colla i això fa que tinguin una part superimportant i tots siguin conscients que abans d'assajar s'ha de sopar, perquè hem d'estar preparats per a superar l'assaig. M'ha agradat aquesta cosa. I pot ser, Jordi, que més això ens ajudi a la part emocional del fet de que no hi hagi aquesta diferència d'aquell nen que durant el sopar se'n va a fer la prova, clar, i torna, clar, evidentment, clar, i l'altre que no s'aixeca... Jo estic allà, que a mi no em crida ningú i estic aquí sol. No? Clar, tot això... Aquest sentiment de grup, no? Sí, que n'hem parlat en algunes altres converses d'aquesta sèrie de vídeos, de la importància de mantenir el vincle de grup, no? O com lligar aquesta, la canalla que puja, la que no puja, i potser és un moment en el que sí, totalment d'acord. Sentir-se més aquí. El fet que la canalla estigui com més unida millor és vital per la colla, però sobretot per la canalla, pels que pugin i pels que no pugin, que també se senten part del col·lectiu, no? També, però lligat amb això també, el factor aquest de la importància i del que et permet detectar. És a dir, tu pots detectar molta informació de com està aquell infant en funció de com està sopant. Si menja ràpid, si menja lent, si porta 2 dies que no menja, si veus que li costa, si veus que... I això et pot donar molta informació per prevenir abans de curar. I per mi és fonamental i et mostra molt de les emocions i com està cada persona en funció de com menja.
Per canviar una mica de tema, ens hem omplert, no?, afartat de parlar de que és molt important la hidratació i els castells, però a què ens referim exactament i com ho hem de fer, això? A veure, la nutrició és fonamental al nostre dia a dia, i en els castells encara més, perquè quan estàs a una actuació al mitjans d'agost i estàs a 35 graus, la deshidratació és constant. I sí que és veritat que moltes colles i moltes places tenim aigua, però molts cops només amb aigua no és suficient. És interessant ficar sempre alguna peça de fruita, que el nostre cos estigui hidratat. I hem d'estar hidratats tant durant l'actuació, com abans de l'actuació, com després. Sempre, per mi la referència clau, més o menys, és el mig litre cada hora, sobretot en actuació. I molts cops és tan difícil com després de cada castell, o cada cop que et passa una ampolla d'aigua per davant, un glopet petit. Només fent aquest petit gest ho solucionem. Sí que és veritat que moltes vegades, i el cos ens ho demana perquè ens comença a baixar el nivell de glucogen i dius, doncs ara em ve de gust una Coca-Cola o em ve de gust un refresc que tingui més sucre, perquè és que el cos t'està dient, xato, és que no puc més. I el cos realment és molt intel·ligent en aquest sentit i et demana hidratació. I amb això penso que les colles en general cuidem molt poc els nostres castellers perquè sempre donem aigua, però molt, molt poques vegades, o només en actuacions molt grans, et ve una plata de pomes. Ostres, a mi un diumenge al migdia, que estàs allà mig, que tens calor, que portes hores, me foses una poma per davant i és que se m'amana els ulls perquè el cos et diu allà tinc sucre, aquí tinc aliment, tinc hidratació, i això és fonamental pel rendiment també. La deshidratació, els desmais, els marejos, tot això va molt lligat i si estem hidratats doncs, fluirà molt millor també el nostre cos. I hi ha d'haver una preparació dels castellers i castelleres a nivell alimentari? És a dir, hi ha persones que miren de gestionar-se fins i tot el pes per certs moments de la temporada. Jo no diria el pes, però sí que és important el nostre estat físic en els moments de la temporada, i això, evidentment, lligat amb la condició física, els entrenaments que facis fora de l'assaig, l'alimentació és un catalitzador de tot això, i és a dir, si aconseguim lligar una bona preparació física amb una bona alimentació, els resultats seran millors i segurament més ràpids. I això sí que és veritat, i cada cop, jo almenys com a professional del sector, em trobo més castellers que em pregunten, em demanen una mica d'ajuda en el sentit de, ostres, jo vull arribar a la festa major i estar el millor possible. Qualsevol esportista elit, qualsevol persona que cuida el seu cos i la seva nutrició, sap que no pots estar sempre al 100%, que tens pics de forma. Per tant, gràcies a l'entrenament i la nutrició pots aconseguir aquests pics de forma relacionant directament amb les millors diades que tinguis tu. I això és fonamental, sobretot per als que tenim la sort de descalçar-nos a les places i haver de pujar al folre, a les manilles, a les estructures. Es nota molt, perquè si tu estàs físicament bé, no et parlo dels quilos que peses, parlo de com estan composats aquests quilos. Perquè si tu arribes amb més massa muscular i per mala sort tens una caiguda, les danys seran menors, i això també es nota molt, és a dir, un casteller que pateixi una caiguda i no tingui un to muscular, que no estigui preparat físicament, sempre tindrà segurament més conseqüències que una persona que estigui muscularment treballada, amb una amortiguació que ens ajudi, i amb això l'alimentació és superimportant. I sí que és veritat que jo sóc molt partidari de cuidar-nos i buscar aquest punt de forma, però mai parlant dels quilos i de peso això, peso l'altre, sinó en quin moment de forma física estic. Estic bé, no estic bé, estic a principi de temporada, estic a final, i això cada vegada hi ha més castellers i castelleres que ho fan, i per sort s'està fent més extès el fet de que acudeixen a professionals per fer-ho, que no ho fem en el sentit de tinc actuació aquesta setmana i he de menjar aigua perquè pesaré menys, perquè així no anem enlloc. És interessant aquesta mirada, perquè arran del que jo normalment em relaciono que són amb els trastorns alimentaris, aquesta mirada de prioritzar la forma física davant del pes dels castellers, jo crec que hauríem d'anar per aquí, hauríem d'anar cap a aquest camí. I sobretot amb la gent del Pom de Dalt, per exemple, amb la canalla, que sí que, evidentment, la qüestió física és important, però jo penso que es dona molt poca importància a la preparació física o a la tècnica castellera, que hauria de prioritzar-se més i donar-se més, incidir-se més, perquè la canalla no prenguin a que només seran vàlids si pesen poc, no? I això educar no només a la canalla, sinó als pares de la canalla, que a vegades poden fins i tot pressionar els seus fills perquè no mengin, perquè creixeran i això els farà sortir dels llocs d'èlit, no?, de la colla. I tota aquesta educació de prioritzar més la part tècnica i deixar de banda la mirada, treure la mirada una mica dels quilos. Antigament es pesaven els castellers públicament, ara ja em sembla que no es fa enlloc, ja, per sort, però tota aquesta mirada cap a només a l'estructura física del casteller és important. Jo crec que això és molt, molt interessant.
Parlem dels trastorns de la conducta alimentària i els castells. Quina és la situació real que hi ha? Hi ha uns grups dins del món casteller que estiguin més afectats que els altres? Mira, hi ha un estudi, una investigació feta sobre això, que en principi ens explica que la població castellera no hi ha un augment de casos de trastorns alimentaris respecte a la població normal. Però sí que, el mateix estudi explica, que sí que hi ha unes actuacions o una certa mirada cap a un cert tipus de qüestions, com aquestes que estàvem fent referència ara, que poden potenciar o que ajuden a poder potenciar un trastorn alimentari. Jo sé que, ho sé perquè ho he viscut, a moltes colles hi ha trastorns alimentaris que no són coneguts, perquè és una cosa que és amagada normalment, però que sobretot les dones i del tronc, la part alta del tronc i canalla, són les persones que tenen més risc amb això, no? Perquè hi ha l'exigència aquesta que dèiem del pes, per damunt de tot, hi ha la comparació entre persones, que també és un fet que si puja aquesta persona que la seva estructura de cos és més, diguem, més prima que la meva, doncs jo el que faré és intentar ser com ella, perquè el problema és aquest només, no? Si jo sóc més prima o m'aprimo, doncs pujaré. Hi ha certes conductes de comentaris de membres de la colla, doncs què has menjat avui, que peses més que ahir, o coses d'aquestes que fan referència al pes, a vegades sense voler, o coses en plan de broma o d'això, que poden afectar, segons quin sigui l'estat d'ànim de la persona que rep aquest comentari, que poden afectar molt la seva qüestió alimentària. I llavors hi ha situacions que també hem comentat moltes vegades del què es fa amb les persones que abandonen el tronc perquè han crescut, perquè és una llei de vida que creixen, què es fa amb aquestes persones que arriben a 14-15 anys, que és una edat de risc de molts canvis, no només a nivell de castell, sinó a nivell personal, i que de cop han estat molt importants en la colla i de cop deixen de ser importants i invisibles. I les colles no sabem quin paper donar-los i com resituar-les dins del coll. I això és important perquè aquestes persones se senten doncs, arraconades i moltes d'elles, doncs, qüestió emocional, que parlava abans, els pot afectar i induir-los a un trastorn alimentari. I hi ha d'exemples d'alguna eina per com gestionar-ho dins una colla? O t'has trobat amb que alguna colla t'hagi demanat consell de com gestionar-ho? Sí. És difícil perquè, primer, com que s'amaga molt, a vegades el Joel explicava abans que, per exemple, a l'hora de sopar és un lloc on ho pots observar la canalla menjant i aquí pots deduir moltes coses. Si veus que una nena dos o tres dies, o un nen dos o tres dies o quatre no menja i aquí passa alguna cosa, però llavors això, les persones, si el que està observant això té una mica de noció perquè potser no li dona més importància, però si té una mica de noció, doncs alerta, i a partir d'aquí doncs, sí que el que s'ha de fer és parlar amb els pares, parlar amb els adults i intentar fer alguna cosa. La solució mai és retirar la persona si no és una qüestió de que sigui un cas greu, retirar a la persona de l'activitat física, encara és pitjor, però sí recomanar-li alguns certs canvis d'això, ajudar-la a fer aquests canvis, però acompanyar-la i explicar-li el per què es fan aquests canvis si se'n fan. També és molt important, que és una cosa que normalment a totes les colles patim, que hi hagi comunicació de per què es prenen les decisions, de per què es retiren certes persones d'una posició, perquè tu ara ja no, tu fins ara comptaves i ara no hi comptes, i normalment això no es té present, no s'explica, i això cada vegada els equips tècnics haurien d'estar més preparats amb persones que puguin explicar i comunicar bé les decisions que es prenen. Potser ens podem anar ajudant d'això, no? Del vocabulari també que s'utilitza, d'aquests moments, no? De dedicar atenció suficient als moments d'alimentació i d'hidratació. Joel, abans de marxar, ens podries resoldre breument així alguns dubtes clàssics del món casteller. Sí o no a llaminadures a la canalla durant l'actuació? No.
però sí. M'explico, m'explico. Hi ha molts tipus de llaminadures i hem educat molt a la canalla que les llaminadures són les llaminadures que coneixem, de grassa de porc amb sucres. Si aquestes llaminadures són fruita tallada? Sí, evidentment que sí. Dóna-li un bol de xíndries. Amb xíndria tallada, se la menjaran igual de gust. Però clar, hem educat amb això, no? I no tenen un punt dolent, cap i a fer són nens, són nenes petites, se'ls ha de donar aquest tipus de xop. No han de ser un premi, perquè no són gossos, això és per suposat, però han d'entendre el valor que tenen i han d'entendre que, doncs mira, mengen 3 o 4 talls de fruita perquè els donarà sucre, perquè han d'estar més actius, han d'estar preparats, perquè porten estona a plaça, i a més és el que dèiem, els hidratem. Perfecte. Si ensenyem a fer això saludable i que no sigui sempre les llaminadures, sí. Si són les llaminadures clàssiques, millor que no. Sí o no, aquests gels tan famosos que ens has anomenat? Aquests gels, sí. Quan convingui i si estan ben utilitzats, sí. A què em refereixo? Els gels, a cap i la fi, estan pensats per activitats físiques que passen l'hora de durada. Doncs per què no? Però si no cal arribar a aquest nivell de dir, ostres, necessito aquest puix de glucosa al meu cos i ho puc fer perquè durant aquesta estona que estic a plaça doncs, vaig menjant una miqueta de fruita, vaig beguent, fins i tot puc utilitzar alguna beguda que porti una mica d'hidrat de carboni a dintre o que porti una miqueta de sals minerals, doncs m'ajudarà també a no arribar a aquest punt. Si és necessari, perquè dius, ostres, estic a punt de pujar una estructura, no em sento del tot bé, doncs sí, sempre acompanyats de 300-400 mil·lilitres d'aigua, que si no ens poden fotre una patada a la panxa important. Sí o no, els esmorzars de forquilla abans d'una dieta? Rotundament sí. Rotundament sí, els esmorzars de forquilla són importantíssims perquè si tu entres a plaça a 11:45 i surts a les 3 de la tarda, aquí falta alguna cosa, per tant, arribar amb els dipòsits carregats, sí. Aquest esmorzar de ser uns callos, bueno, no seria la millor opció, però dintre una carta d'esmorzars de forquilles, per què no podem menjar una mica de patata al cali i un tall de carn? Però just, perdona, just abans de la diada o unes hores abans de la diada? No, sempre unes hores abans, intentar que això... Perquè a vegades es fa, t'asseus a les 10 i acabes, t'aixeques de taula i tu vas no, la idea d'això seria, més o menys, acabar de menjar que faltés uns 90 minuts per començar l'actuació, que el cos, i, perquè un concepte molt simple, és a dir, quan mengem la sang del nostre cos es concentra a l'estómac, que és on hi ha més feina, i quan fem castells la volem al múscul. Si és d'estar als dos llocs és un problema. Per tant, fem una mica sobre taula, fem el cafè tranquil·lament, xerrem amb els companys i especulem una mica de què portarem a plaça aquell dia, però arribem ja amb la feina feta i això sí, els dipòsits carregats. Joel, Jordi, moltes gràcies pels consells, per les recomanacions i per acompanyar-nos. Recordeu que aquesta conversa forma part d'una sèrie de vídeos sobre preparació física i castells que podeu trobar al canal de YouTube de la coordinadora. Moltes gràcies i fins aviat.